Hola, perdoneu, us puc fer una pregunta? Sí. Clar. Quin és el vostre color preferit? El meu el color blanc. El meu és el turquesa. I des de quan és el vostre color preferit? Doncs no sabria dir-te, només sé que m'agrada. Pues a mi em passa el mateix que la Clàudia. No sé des de quan m'agrada, però sé que m'agrada. D'acord, doncs moltes gràcies. Adéu. Bon dia. Que et puc fer una pregunta? Quin és el teu color preferit? Doncs diria que el verd. I per quin motiu? Doncs no sabria dir-te, ja que vaig canviant amb el temps, no sé. Molt bé, doncs moltes gràcies. Adéu. Bon dia, que teniu un minut. Bon dia. Sí. M'agradaria preguntar-vos quin és el vostre color preferit. El meu color preferit és el blanc. El meu el blau. I el meu el rosa. I per quin motiu és el vostre color preferit? Realment jo no tinc cap motiu, sinó que m'agrada des de petit. A mi també m'agrada des de petita. I jo no ho sé, sempre m'ha agradat. D'acord, doncs moltes gràcies. Adéu. Bon dia, que us puc fer una pregunta? Sí. Quin és el vostre color preferit? El meu és el groc. Jo diria que és el blau. I des de quan és el vostre color preferit? Pues no sabria dir-te des de quan, però crec que des de molt petita. Pues jo vaig canviant bastant, la veritat, però suposo que des de fa temps. Molt bé, doncs moltes gràcies. Adéu. Hola, que us puc fer una pregunta ràpida? Quin és el vostre color preferit? El blau. El vermell. El verd. I per què? Simplement perquè m'agrada. No sé, m'ha agradat des de petita. Doncs no ho sé, sempre m'ha agradat. D'acord, moltes gràcies. Adéu. Hola, que teniu un minut? Quin és el vostre color preferit? No ho sé, jo diria que el negre. Jo crec que també el negre. El meu és el rosa. I des de quan? No t'ho sabria dir. Jo crec que des de sempre. Pues no sé, no tinc idea. D'acord, doncs moltes gràcies per al vostre temps. Adéu. Com amb els colors, el que t'agrada no es tria. Estimar és estimar. Estimar és Empatia, Sensibilitat. Tolerància. Igualtat. mentalitat oberta. Amor. Respecte. I més. 17 de maig, Dia Internacional contra la LGTBIQ+ fòbia.